Bona tarda, diputats, diputades, treballadores del Parlament i treballadores al Parlament. Karl Marx, a l'inici del 18 brumari de Lluís Bonaparte, recupera una cita de Hegel per dir que la història sempre succeeix dues vegades. Però fa un afegitó i diu que la primera de les mateixes és com un drama i la segona com una farsa. Aquesta serà la història per ara de les mocions de censura en aquest Parlament de Catalunya. Va presentar el PSUC, en paraules i defensa de Josep Benet, una moció de censura que únicament va votar el propi Josep Benet favorablement i els diputats i les diputades del PSUC, ni tan sols els seus companys de viatge acabats de cindir del PCC, Partit Comunista de Catalunya, la van votar a favor. Allò va ser una autèntica tragèdia. Després va venir una moció de censura de Maragall, presentada per Maragall, una moció de censura presentada per Piqué i no votada, i avui ens trobem amb la moció farsa, amb la segona part de la història, amb la repetició de la història, que és una autèntica farsa. I diem que és farsa perquè és farsa per una banda electoral i electoralista i també perquè respon amb una actuació de l'aparell de l'estat espanyol. Què és el que busca Ciutadans amb aquesta moció de censura? Doncs miri, hem d'anar a veure què posa el text de la pròpia moció de censura. Si llegint el mateix, veiem que hi ha un paràgraf on es parla de desocupació, sanitat, corrupció i 20 paràgrafs on es parla de qüestions molt simples. Intentar criminalitzar el president de la Generalitat de Catalunya o criminalitzar el president de la Generalitat de Catalunya, criminalitzar el grup de govern, criminalitzar el conjunt de l'independentista i fins i tot, en algun paràgraf, anar a criminalitzar el conjunt del poble de Catalunya i el seu sistema d'immersió lingüística. Aquesta és la realitat. I tot això acompanyat de cop d'estat, activitats il·legals, control nacionalista i adoctrinament ideològic. Aquest matí, en la intervenció del senyor Carrizosa, 9 vegades violència, 8 vegades atac a la convivència, 7 vegades terrorisme. Això ha estat el seu full de ruta en la intervenció. I la senyora Roldán ha invertit els termes, exactament al revés, en la intervenció en quant a terrorisme, atac a la convivència i violència. Per cert, hem de dir que la senyora Roldán, una mica més prudent, parlava de tant en tant de presumptes terroristes. Aquesta moció realment és la blanca político-institucional de la policia d'Estat que es prepara en relació a la notificació de les sentències derivades del moviment independentista i de l'1 d'octubre. L'aparell de l'Estat espanyol necessita diferents actuacions. La primera, la construcció d'un relat on l'independentisme es vol equiparar amb vulneració de drets fonamentals, en adoctrinament i en violència. Una segona qüestió, que és que aquest relat o el creen els grans mitjans de comunicació de l'estat espanyol i l'assumeixen dos partits polítics, o el creen dos partits polítics i es repliquen els grans mitjans de comunicació de l'estat espanyol. La tercera qüestió, desplaçar més policies i cossos militars, guàrdia civil i exèrcit, per donar una resposta física repressiva a la resposta que donarà pacífica el poble de Catalunya en les seves mobilitzacions contra la sentència. I la darrera qüestió, una actuació ja preparada fa dues setmanes de caràcter judicial on es creen terroristes, on no hi ha hagut ni tan sols violència. Aquesta és la realitat. Votarem, per tant, no a la moció de censura perquè no farem mai el joc a aquells i aquelles que volen dividir i violentar la societat catalana. Però això no significa que estiguem d'acord amb el que ha fet el govern de la Generalitat de Catalunya en aquesta legislatura. Aquest govern, en veu i paraules del seu president, va manifestar que el sentit de la present legislatura era de la restitució a la Constitució. No hem vist res de restitució i crec que a dia d'avui ningú pensa que acabem aquesta legislatura amb la Constitució. Potser fins i tot ens podem imaginar que aquesta legislatura acaba passant a la història com aquella, on els dos grups de govern feien una llei per posar encara més els serveis públics en mans de les empreses privades. Segurament aquest serà el record que tindrà el català i la catalana sobre el que significa aquesta legislatura. I volem dir també d'altres coses. A dia d'avui, les institucions catalanes no són un mur entre la repressió i la ciutadania. Més aviat, i en alguna expressió, els Mossos d'Esquadra, el contrari. Còmplices d'una actuació permanent de persecució del moviment independentista i no única i exclusivament quan actuen com a policia judicial en diferents escenaris, acusant-nos d'organitzar mobilitzacions i iniciant-nos expedients,
apuntant-nos i disparant-nos amb pilotes de goma, amenaçant-nos en la porta d'aquest Parlament i fins i tot atacant físicament a l'independentisme combatiu, però també a aquells i aquelles que lluiten contra el desnonament. Aquesta ha estat la realitat dels Mossos d'Esquadra en el darrer període. I per suposat, aquest govern tampoc dona resposta a les classes populars i al seu dia a dia. 20% dels catalans i les catalanes al llindar de la pobresa i veiem, per una altra banda, com es gestiona la renda garantida de la ciutadania amb el manual neoliberal, que és posar tota una sèrie de traves perquè no es puguin aprovar les prestacions. Com l'ensenyament públic avui ni tan sols és garantit? Hi ha grans ciutats on en alguns barris ni tan sols es pot garantir que hi hagi matrícula en un institut o en un col·legi públic. Com la universitat, pels seus preus públics, es transforma en excloent i, a més, també s'està construint en base a la precarietat laboral dels seus treballadors i les treballadores. Una sanitat pública que, en la mesura que es fa efectiva a través, en bona mesura, d'un model de gestió privada, no pot donar o no vol donar respostes a les llargues i incansables llistes d'espera. I uns treballadors públics maltractats. Maltractats quan hi ha un conseller que parla de que potser per ell són prescindibles alguns funcionaris i maltractats quan hi ha un conseller que parla de que alguns funcionaris públics s'apalanquen. Això és maltractar els treballadors i les treballadores públiques. I una aposta per la gestió privada, per la gestió empresarial, dels serveis públics. Vostès avancen en donar la gestió dels nostres serveis públics, allò que significa sobirania, a aquelles empreses fins i tot que després de l'1 d'octubre es van manifestar obertament en boicot a la República. Dit tot això, al govern i sobretot alguns de govern li volem traslladar una altra qüestió. Encara en aquestes circumstàncies, nosaltres mai negarem la solidaritat antirepressiva. Mai. La construïm dia a dia. I fins i tot en aquestes circumstàncies, nosaltres volem treballar amb una unitat estratègica de l'independentisme. Però una unitat estratègica que no sigui per renunciar, que és el que s'està fent en bona mesura pels seus grups, sinó que sigui per avançar en el procés de construcció nacional. Dic també això, què ens ha proposat Ciutadans? Què ens han dit avui el senyor Carrizosa, la senyora Roldán, el senyor Martín Blanco? Doncs mirin, primer de tot volem recordar, i avui semblava que es volia negar, que el senyor Martín Blanco, Ciutadans, va néixer per acabar la normalització lingüística d'aquest país, i així consta en el document fundacional. Però a la vegada també no volem oblidar la seva història. Vostès no han tingut problemes anar amb una candidatura a Libertas compartint candidatura amb alguns grups d'extrema dreta que fins i tot negaven l'Holocaust. Vostès no tenen cap problema en estar governant a Múrcia, Andalusia i la Comunitat de Madrid gràcies al vot de l'extrema dreta franquista, racista i masclista. I més enllà dels seus governs quotidians. Per què serveixen els seus vots des d'un punt de vista de qüestions socials? Doncs mirin, vostès a nivell estatal, en les Corts espanyoles, han arribat a bloquejar 57 lleis de caràcter social. Algunes, per referir-me simplement, com la que podia significar la pujada del salari mínim, la pujada de les pensions o la llei de dependència. Però quan proposen fins i tot, de vegades és pitjor. Desnonament express i el que vostès anomenen contracte únic, que és acomiadament únic, sense causa i en una indemnització reduïda. Aquesta és la realitat que ens trobem en el dia a dia del que va significar Ciutadans. I avui en fan 10 blocs de propostes. Mirin, 6 genèriques. Però després hi ha 4 blocs on fan propostes concretes. I hem volgut analitzar-les en el poquet temps que hem tingut. Primera proposta, reduir llistes d'espera. Reduir llistes d'espera, vostès com ho fan a Andalusia? Que aquest estiu han acordat no cobrir baixes, permisos o vacances. Això és el que fan quan governes. Segona proposta. Parlen vostès també de millorar la renda garantida de ciutadania. Però mirin, vostès a les Corts espanyoles han votat la tramitació de la renda mínima. Quarta proposta. Gratuïtat dels llibres de text. Però vostès, amb una proposta que ha fet el grup socialista a les Corts de Castella i Lleó, han votat absolutament en contra. I parlen vostès també de lluitar per la igualtat i contra la violència de gènere, allò que nosaltres anomenem la violència masclista, i han acceptat a Andalusia la imposició de Vox per parlar de violència intrafamiliar. Què ens estan oferint? Doncs mirin, el que vostès ens ofereixen és l'Espanya en marxa. Tenim dubtes si realment volen anar al model de Macron o al model dels grups feixistes que l'estat espanyol es van presentar amb aquest nom, l'Espanya en marxa. Però també volem dir que, mirin, vostès l'Espanya en marxa, però per una altra banda, els que són l'extrema dreta Espanya sempre, el PP izquierda dreta Espanya, i ara sorpresa, el PSOE, ara Espanya
ens han d'explicar aquells i aquelles que ens acusen de nacionalistes i són independentistes internacionalistes, quan en diguin nacionalisme, nacionalistes, vostès de què estan parlant. Espanya, Espanya, Espanya i Espanya. Aquesta és la seva proposta política. I també volem dir-li, amb tot el respecte al grup socialista, està molt bé que vostès no votin a favor d'aquesta moció de censura, però tot semblaria que han provocat unes eleccions per anar a governar amb aquests senyors i amb aquestes senyores. Diguin ja que no governaran amb Ciudadanos, que tot el que sembla, i si no, expliquin, governant amb Ciudadanos, quin diàleg hi haurà amb Catalunya, amb el dret de determinació, i quines propostes polítiques hi haurà, en tot cas, per les classes treballadores del conjunt de l'Estat espanyol. Per cert, nosaltres som l'única força d'esquerres que ja ha dit per avançat que no regalarà els seus vots al PSOE. Al Congrés espanyol nosaltres anem per no regalar els seus vots al PSOE. Ho volem dir i volem deixar molt clar que això amb la CUP no passarà mai. Avancem. Miri, senyor Carrizosa, l'estic buscant, no el veig, no hi és, no passa res. Ell ha plantejat una disjuntiva que era important des d'un punt de vista polític. Per simplificar-la molt, nosaltres l'hem entès fins i tot com a violència o democràcia. I l'hem entès així, de veritat, de la seva intervenció. I nosaltres tenim una opció clara. Nosaltres fem opció a favor de la democràcia i opció a favor d'acabar amb totes les violències. Denominador comú de la militància de la CUP, lluitar per un món on no hi hagi cap tipus de violència, ni la del capitalisme, ni la patriarcal, ni de cap altre tipus. Això sí, nosaltres a favor del dret a la protesta i del legítim exercici de la dissidència política. Sempre dissidents, mai delinqüents. Nosaltres a favor dels drets fonamentals, a favor de la Carta de Drets Humans, a favor, per tant, dels drets dels pobles a viure en pau i a favor del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics. Vostès també a favor del Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics? Estaria molt bé que contestessin. Diguin que sí. Diguin que sí i llegeixin l'article número 1 que diu tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. I estan vostès d'acord amb el Pacte Internacional de Drets Civils o Polítics? O aquest no? Aquest el deixen al marge. Senyors i senyores de Ciudadanos, no es van veure tan indignats en relació a la violència quan a catalans i a catalanes se'ls violentava, se'ls agredia, simplement per voler fer un exercici pacífic i democràtic de votar quina hauria de ser la seva relació amb l'Estat espanyol. Evidentment, estem parlant de l'1 d'octubre. Però, és clar, l'única forma perquè això pugui passar, perquè d'això en puguem parlar, és que tots i totes puguem decidir-ho tot. Estem d'acord? Vostès, que parlen de democràcia, que ho podem decidir tot? O hi ha coses que no podem decidir? I també si volem avançar, per nosaltres això no és possible dins de la Constitució espanyola. Per unes qüestions molt simples. El primer de tot, perquè la Constitució espanyola nega expressament el dret d'autodeterminació. I en segon lloc, perquè si parlem de possibilitats de reforma de la Constitució espanyola, la realitat és 2/3, 3/5 parts, per tant, una tercera part pot vetar permanentment qualsevol possibilitat de reforma constitucional. I mirin també, i si sorprendrà que els digui aquest grup, perquè la legitimitat de la Constitució espanyola a Catalunya es va trencar. I es va trencar al juliol del 2010 per part de l'Estat espanyol. Es va trencar quan després de que sortís un test d'aquest Parlament, de que sortís un altre test del Congrés espanyol, de que es votés mitjançant de referèndum, nosaltres vam cridar a votar no, encara no teníem presència al Parlament, però vam votar a cridar no, doncs va haver-hi qui va decidir que això s'havia d'acabar i va retallar, va deixar sense expressió mínima de democràcia i sobirania aquest Parlament i al poble de Catalunya. Suposem també que el senyor Iceta ho recorda i recorda el senyor Guerra parlant de que havia de passar el ribot. Suposo que han donat moltes voltes el que va significar aquella intervenció tant del senyor Guerra com del Tribunal Constitucional. Nosaltres els demanem que la propaganda electoral, per moments electorals, però que veiem la possibilitat i la necessitat de parlar d'això, de deixar la tensió, de deixar de provocar i d'anar a fer polítiques en majúscules. Política que situa els drets humans. Política en majúscula on no es refugiï en les denúncies o en les querelles, sinó en el debat i en la confrontació. Política en majúscules no accepta cap pàtria sagrada i menys si es defensa no per la raó,
sinó per l'anunci del soroll de sabres. I ens agradaria, a més, trobar-nos amb vostè en el debat de les idees, en poder parlar, en acabar la persecució política. Diputats. Es pot parlar, i vaig acabar, president, d'autodeterminació, amnistia i drets civils i socials, o volen seguir prohibint que parlem d'això i volen seguir perseguint el que significa això? Ens agradaria trobar-nos...